Punto de Fernando Hierro, fuerte, lo despeja Toni Prats ante el delirio del respetable y de sus propios compañeros. La veritat és que la temporada passada en el filial me'n varen tirar 6 o 7, si no vaig equivocat, i no em vaig aturar cap. Sabeu que en guanyes la temporada d'aturar penals. Estic molt assortat de cara en els penals en guany.